Són els camins del caló d'esmort Mort i Es tancats a l'estacionament de vehicles amb tanques de pal i corda. Una prohibició que molts conductors desconeixen. Alquilamos un coche, hemos venido por aquí, nos han dicho que, que teníamos que dejar el coche allá atrás, no lo sabíamos porque hemos accedido hasta aquí. Y en principio pues ahora nos tocará dar la vuelta y aparcar aquí allí en la parte del hotel, sí que es verdad que podría a mejor explicarse un poco mejor antes. Una queixa generalizada entre los conductores que creen que la prohibición del estacionamiento habría de estacionament estar mejor señalizada y avance de entrar a Mercedes Vehicles en els camins. és la controladora la que informa els usuaris. Ja havia estat en aquesta cala i la veritat que se podia aparcar i la comoditat era més bona, però sí que és veritat que per el medi ambient, per el camp i tal, pues a l'a és millor no tenir la moto aquí. Els vehicles són redirigits a una zona d'aparcament que ja pròxima a 10 minuts caminant d'aquests paratges. Han trobat que, que hi havia barreres, entonces han gut de tornar rerrer i aparcar amb afora i anar caminant. Jo trobo molt millor que no s'ompli de, de cotxes i, i hi ha aglomeració ja que s'aparqui aquí i s'hi vagi caminant. O sigui, sea, no és res caminar 10 minuts per arribar a una cala tan guapa. Una prohibició d'estacionament de, de vehicles que estarà en vigor fins al 30 de setembre.